Bon dia. Ui, està molt fort, no sé si... Bon dia a tothom, moltes gràcies per ser aquí. Falta algun que ara, suposo que és per aquests retards del col·lapse. Bon dia a tothom, presidenta de l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatge de Catalunya, la senyora Lídia Guillem, regidors, alcaldes, tècnics dels diferents ajuntaments, professionals del món de l'habitatge. Moltes gràcies a tots en primer lloc. Moltes gràcies per assistir a aquestes 6ena jornades de l'habitatge assequible. Amb aquest títol, aquest any seria l'habitatge assequible una prioritat per a la nova agenda local, balanç, reptes i propostes. Com ja sabeu, aquestes jornades normalment es fan a la primavera, però aquest principi de mandat des de la gerència va semblar convenient posposar-lo a l'octubre perquè davant de la problemàtica de l'habitatge es comencés l'exercici des del vell nou. Vull dir, cada cop més s'està notant que l'habitatge dintre l'agenda del món local és un tema molt important i es va posposar les jornades perquè comencéssim ja amb embranzida, comencéssim amb l'octubre amb els consistoris ja consolidats. I un any més, la Diputació de Barcelona, juntament amb l'Associació de Gestors de Polítiques Socials d'Habitatges de Catalunya, organitzem aquesta jornada, una jornada per reflexionar sobre la problemàtica de l'habitatge. Volem crear aquest espai de debat, perquè els reptes impliquen implantació de noves polítiques d'habitatge i molt especialment l'augment del parc de l'habitatge assequible i en concret, sobretot, la qualitat dels nostres municipis permetent un habitatge públic preferentment de lloguer, garantint així el dret de l'accés a l'habitatge per a tota la ciutadania. La jornada, ja la sabeu, l'heu vista, heu tingut el programa entre les mans, està articulada bàsicament en tres blocs. Un primer bloc, que és de context, de la necessitat de posar en valor les polítiques d'habitatge locals. I des de la Diputació volem exposar aquesta situació i comptem, a més, en aquest cas, amb companys de Bilbao, que ens vindrà el senyor, perdoneu, José María Escolástico, que d'alguna manera ens explicarà el valor social de la política de l'habitatge, aquest valor social que té en el món local aquest retorn que moltes vegades no tenim present i que l'habitatge no només ha de ser una necessitat social, sinó que també té un retorn a la ciutat. Jo crec que serà un dels temes també diferents, una nova perspectiva d'entomar-ho. Un segon bloc, que estaran representats ja membres de la Unió Europea, del Ministeri, de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, que ens exposaran el marc legal, les mesures i les prioritats que han d'articular el marc d'actuació pel món local en els propers anys. I crec que és bo, doncs, en aquest moment, que ara es comença el mandat, tenir present tot el marc, perquè a més doncs, hi ha el pla de l'habitatge, que està en exposició, i hi ha una sèrie de temes que segurament ens marcaran aquests propers anys la política del món local. I el tercer, com no podia ser d'altra manera, és un format més de diàleg entre diferents responsables, tant públics com privats, que han de fer un balanç sobre les mesures desenvolupades en aquests darrers anys en el parc existent, per reforçar sobretot l'oferta d'habitatge assequible. I el quart i últim bloc serien actuacions que s'aborden, actuacions que s'aborden i sobretot la seva dificultat, la dificultat que té el món local, tal com està articulada els pressupostos, la llei d'estabilitat, tota una sèrie de temes, però com es pot continuar treballant o com s'hauria de poder incidir en la generació i en els avenços de diferents reptes i formes per coses publico-privades, coses que s'estan desenvolupant, fer HPO i altres fórmules que ens puguin sortir o ens puguem imaginar que es poden fer. La configuració d'aquestes jornades ens han d'ajudar a tots a reflexionar, han estat possibles per als participants, agrair la participació de tots aquells que esteu sempre disposats a treballar i a participar en el món local i a fer-ho estès la vostra experiència amb diferents regidors, tècnics i personal dedicat. De ben segur que les aportacions que faran tots ells ens han de servir per aprofundir en la matèria i reflexionar sobre aquesta problemàtica i des de la Diputació recordar, doncs, els que sou del món local, que treballem per augmentar el parc d'habitatges amb diferents ajudes que surten al catàleg, a diferents vies, ajudant amb la mesura del possible els ajuntaments,
ajudant a condicionar i a rehabilitar el parc públic que estigui en desús, adquirir habitatges del mercat privat, aconseguir la cessió d'habitatges privats cap a l'administració, a mobilitzar habitatges ocupats i especialment doncs, anar contra els habitatges bruts que estan en mans de grans tenidors. Esperem que aquesta jornada serveixi per obrir aquest espai de diàleg, perquè siguem crítics i propositius alhora sobre les eines i l'abast que el món local pot tenir i, bueno, i treballar de formes intel·ligents, sobretot per la promoció d'obra nova, que s'ha de combinar doncs, amb l'eficiència del repte comú. No? Sobretot és augmentar substancialment el parc d'habitatge assequible, preferent públic i de lloguer i garantir el dret a l'habitatge a tota la ciutadania. Una necessitat i un repte que tenim tots. Desitjo doncs, que aquesta jornada sigui profitosa. Som gairebé 300 inscrits, suposo que falta gent i es anirà afegint. Esperem que aquesta jornada se'n puguin repetir i sobretot un any més des de la Diputació, doncs, quan ens ompliu els suggeriments, si hi ha altres temes o altres coses que creieu que la gerència ha de tractar, doncs, disposats a fer altres xerrades i altres reunions. I per finalitzar, sobretot, agrair tota la feina que fan la gerència d'habitatge, urbanisme i activitats que organitza la jornada i a tots vosaltres per l'assistència. I ara passaria la paraula a Lídia Guillem. Moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. Des de la GQS volem agrair la vostra participació a la jornada i voldria fer una breu presentació de l'Associació de Gestors d'Habitatge Social de Catalunya, donat que estem en un inici d'un nou mandat en el món municipal. L'Associació de Gestors d'Habitatge Social de Catalunya agrupa un marc estrictament tècnic i professional, empreses públiques d'habitatge, promotors socials d'habitatge, organismes sense ànim de lucre i professionals que presten serveis d'interès general en el camp de l'habitatge social a tot el territori català. La seva finalitat és promoure i compartir interessos comuns, crear aliances i intercanviar experiències i coneixement per potenciar les polítiques d'habitatge i incrementar-ne la qualitat de la gestió. Dins de les aliances de l'associació tenim convenis de col·laboració amb la Diputació de Barcelona, l'Agència de l'Habitatge, l'APCE, l'Observatori Metropolità, i entenem que és aquestes aliances les que ens permetran fer front als nous reptes en els propers temps. Agrair també a la Diputació la seva complicitat i l'expertesa en l'organització d'aquestes jornades centrades en l'anàlisi de les polítiques d'habitatge en temps de crisi, ja va per la sisena sessió, i agrair a l'Agència de l'Habitatge la seva col·laboració, a l'APCE, a la Cambra de la Propietat, a l'Observatori Metropolità de l'Habitatge i a tots els ponents la seva participació. Voldria fer també un agraïment especial de reconeixement a Lluís Osta, que fins fa poc ha estat president de l'Associació de la GAQS i representant a la UBS a Espanya, a destacar la seva llarga trajectòria professional vinculada a l'urbanisme i l'habitatge, en els darrers anys com a gerent de l'empresa pública de Sant Cugat i president de la GAQS. Ara, de manera molt breu, m'agradaria fer una mica d'introducció a la jornada d'avui i al seu objectiu. El contingut de la jornada s'emmarca dins del debat mundial entorn a l'habitatge assequible. El passat dia 7 d'octubre es va celebrar el Dia Mundial de l'Hàbitat, un dia impulsat per les Nacions Unides per reflexionar sobre l'estat de les estructures dels nostres pobles i les nostres ciutats i sobre el dret bàsic d'accés a un habitatge adequat. Aquest any, el tema de reflexió proposat ha estat l'habitatge assequible. Aquest contingut coincideix amb un dels objectius de desenvolupaments sostenible dels ODS i juntament amb la Carta Europea de Drets Humans constitueixen un dels grans reptes dels nous governs locals. Les polítiques han de ser interseccionals i les d'habitatge no en són cap excepció. La problemàtica de l'habitatge és polièdrica i per fer-hi front cal sortir de la política sectorial.
El 2018 l'ONU va definir un habitatge assequible, va definir que un habitatge és assequible si una llar destina menys del 30% dels seus ingressos a despeses associades a l'habitatge. Aquest concepte és el que ha regulat juntament amb els límits d'ingressos de les llars la política d'habitatge dels darrers anys dels habitatges de protecció oficial. La greu i persistent crisi econòmica i immobiliària, la precarietat laboral i la pèrdua de poder adquisitiu de moltes llars ha fet que aquest límit es desdibuixi. El dèficit i l'estancament en la producció d'habitatge públic, juntament amb l'augment dels preus de lloguers i la mercantilització de les llars per part dels poders econòmics, han incrementat el nombre de persones amb l'exclusió residencial. El 26 de març de 2019, Nacions Unides va fer una nota alertant de la situació. Les empreses de gestió de patrimoni i actius, com Blackstone, s'han convertit en els propietaris més grans del món, comprant milers i milers d'habitatges a tot el món. Han canviat el paisatge global de l'habitatge, abocant quantitats de capital sense precedents i han convertit les llars en instruments financers i inversions. Per fer front a aquests reptes, ens cal revisar a fons els instruments i les lleis, algunes sorgides de necessitats molt concretes que han acabat sent universals i que no ens permeten dibuixar possibles estratègies. Com deia Einstein, no podem resoldre els problemes pensant de la mateixa manera que quan els vam crear. En aquest debat global, l'habitatge assequible es presenta com una oportunitat integradora. Situa al centre de les polítiques d'habitatge les persones i resitua els diferents agents que intervenim. Ens permet trencar estigmes entorn a l'habitatge social i ens interpel·la a tots a construir aliances per crear una política d'habitatge inclusiva i accessible per a les persones amb pocs recursos econòmics, amb capacitats diverses, gent gran, joves i a la majoria dels ciutadans. El concepte assequible ens permet impulsar un canvi de paradigma passant de l'individualisme a la col·lectivitat pensant en el bé comú i en les futures generacions. El títol de la jornada és, doncs, un missatge de futur, molt diferent al plantejat a la primera jornada que vam organitzar el 2013, on el tema era Rèquiem per l'habitatge protegit. Analitzant les dades actuals de producció d'habitatge protegit, és evident que vàrem encertar en el títol de la jornada. La pregunta que cal fer-nos és per què ha estat acabat sent així, què hem fet i què podríem fer per revertir aquesta situació. Esperem que el desenvolupament de la jornada ens obri noves vies d'actuació i ens permeti construir una estratègia conjunta per augmentar el parc d'habitatge assequible als nostres municipis. La legislació estatal limita la capacitat de les administracions locals per fer front a les necessitats dels ciutadans. Ens cal un gran pacte per aconseguir-ho. Per part nostra, només dir que estem oberts a que ens feu suggeriments a l'associació per tal de poder incrementar les visions diferents entorn als reptes que té davant el problema de l'habitatge. Donaríem pas, ja, no?